I ara, després del balanç, s'ha arribat el moment de conèixer els detalls del nou programa sectorial per la transició ecològica 2030. Un programa que, com ja s'ha apuntat, inclou dues línies. Per una banda, la continuació del projecte Renovables 2030 i, per una altra, una nova visió que incorpora una línia de finançament per actuacions d'adaptació al canvi climàtic a través d'un fons de prestació. Per saber-ne tots els detalls, demano que entri a l'escenari a Francesc de Sàrrega, cap de l'Oficina Tècnica de Canvi Climàtic i Sostenibilitat. Deixeu-me que comenci amb alguns agraïments. El primer a vosaltres, aquest matí, doncs, acompanyar-nos en aquest acte. Amb la pandèmia ens hem acostumat tots al teletreball i a les teleconferències. No podeu assistir en pijama amb aquesta, però confio que sigui profitosa. Agrair també als companys de l'Oficina de Canvi Climàtic, els meus companys, el disseny d'aquest programa i de l'anterior. Com comentava la gerent, som una àrea petita, acostumada durant anys a no donar només suport tècnic. Saltar de donar els suports tècnics a repartir-se en 4 milions és un salt abismal i ho complet de sobres. Agrair també als companys de l'OTEPA la celebració d'aquest acte, que penso que està sent magnífic, que jo patia per si no seríem prou gent, però ho complet tots molt bé. Crec que fem molta patxoca. I un últim agraïment, que és més intern, però que penso que és molt important. Agrair als companys de l'assistència a la cooperació i a la nova funció interventora de Diputació l'atrevir-se a innovar amb una cosa que sembla molt avorrida, com és el disseny d'un programa. Vosaltres no sereu coneixements de què implica tot això, però el fet que ens permetin tenir un programa amb pagaments avançats i amb una concessió en concurrència directa facilita tot molt, però no és l'habitual que uns cossos nacionals t'oferirien per fer. Doncs comencem. Com explicava el diputat, això no és res més que una actualització millorada de dos programes que ja teníem l'anterior mandat, el Renovables 2030 i el programa per fer front a l'emergència climàtica. I dic millorada perquè hem mirat d'aprendre del que va funcionar i del que no va funcionar, del que ens demanàveu, i doncs, incorporar-ho al nou programa. Intentarem fer això també si aconseguim entre tots que hi hagi doncs, futurs programes també en aquest sentit. D'acord? Comparteix amb els altres dos programes el tema de reduir les emissions, el tema de reduir el cost. Ja comentava la gerent que les factures més grans de tota la història d'enllumenat les vau pagar als ajuntaments el darrer mandat. Confiem que això no torni a passar, però igualment doncs, aquell programa es va convertir en una solució en programes com aquest. Doncs, aquest programa també busca reduir emissions, reduir costos i incorpora, com explicava el diputat, una de les potes fonamentals dels vostres compromisos del pacte d'alcaldies, que és l'adaptació. Això és novetat. Com hem configurat el programa? Doncs amb dues línies d'acció, que en un total són 47 milions. Una de les coses que explicaré, hi ha hagut spoilers per part d'anteriors ponents, però bueno, prefereixo repetir-me. Hi ha un fons de prestació, per tant són diners que ja disposeu per fer actuacions d'adaptació, i hi ha un fons que funciona com l'anterior Renovables 2030, que hi ha una petició i hi ha una concurrència competitiva en funció d'aquells que amb ordre i en funció que vagin complint doncs, les condicions establertes pel programa. Comencem pel fons de prestació. La idea, si haguéssim de resumir una frase, és ajudar-vos a crear entorns adaptats al canvi climàtic. Vale? Nosaltres un concretem en quatre idees, bàsicament. Vale? Creació d'espais d'ombra, refugis climàtics exteriors, solucions basades en la natura i també un altre apartat d'estalvi i eficiència dels recursos. Aquí teniu unes quantes idees possibles de on dedicar aquests diners que ja teniu ingressats. Vale? Però penseu que a banda del que aquí veieu, nosaltres també estem aprenent a la vaca de vosaltres i la nostra idea és acompanyar-vos, vale? I tenir a la web doncs, una sèrie d'idees, models, exemples per ajudar-vos a fer ús d'aquests fons, d'acord? I aconseguir que aquesta vegada l'execució arribi al 100%. Vale? A l'anterior hem vist que hem arribat al 86% a un fons de prestació del qual disposàveu. Molts ajuntaments teniu moltes coses a la vegada i molts s'han despertat a l'octubre-novembre i no han sigut a temps
d'executar doncs, alguna acció. Confiem que aquesta vegada, entre aquest pagament avançat i que estarem més a sobre, doncs, tots recordeu que teniu aquests diners i que heu de fer-vos amb ells. Vale. Aquí s'adreça a tots els ajuntaments, menys l'Ajuntament de Barcelona, que funciona diferent, amb un acord en Diputació. D'acord? Són 16 milions d'euros. No cal petició, com us deia, ja directament rebreu aquests diners. Aquests diners només tenen una única variable, que és la població. I la quantitat que rebreu estarà entre 20.000 i 75.000 euros. Suposo que la majoria ja heu rebut, em sembla que ahir o avui, la notificació de quina quantitat us toca. Sapigueu que aquells que ja sou més de 5.500 habitants teniu el màxim, vale? Teniu 75.000 euros. I a partir de 3.000 habitants ja tenen 50.000. Per tant, són quantitats prou interessants per fer coses, d'acord? És pagament avançat, però si algun ajuntament tingués la dèria de no rebre pagaments avançats, que sàpigui que amb aquest, a l'altre no, però amb aquest és possible renunciar. Però si renuncieu al pagament avançat, heu de fer totes les despeses al 2024. Vale? Per tant, jo no ho recomano. Vale? Crec que 65.000 euros tampoc no destotaran cap ajuntament i, per tant, fem-ho fàcil. Rebeu el pagament avançat i feu-vos d'en vell. Podeu fer ús d'aquest fons durant tot aquest any, o sigui, si hi ha alguna actuació que va començar al gener, també entraria, vale? I durant tot l'any següent. D'acord? Han de ser despeses de capítols 6 i 7, vale? Ha de ser execució de coses. Tot i això, si a l'hora d'executar també feu la redacció del projecte i l'aconseguiu pagar amb capítol 6, costo de parlar amb vostra secretaria d'intervenció, també entraria. D'acord? Però sí que nosaltres no podrem pagar despeses que no siguin d'aquests dos capítols. Si algú va molt ràpid i vol justificar abans, no rebrà abans ingrés perquè els diners ja els té, és pagament avançat, però ja es quedarà tranquil, podeu fer justificacions parcials o totals durant tot el 2025. D'acord? I aquells que no ho feu abans, tindreu 5 mesos, els més 5 mesos de 2026 per fer les justificacions. Ja hi arribarem, aquí teniu la documentació que farà falta, però bueno, és bastant senzilla. Entrem a la part del lleó, vale? Perquè aquesta no la rebreu directament, aquesta teniu feina per fer si la voleu rebre. Qui és beneficiari del Renovables 2030 2.0? Doncs els municipis de la província, altra vegada sense Barcelona, que va a banda, i en aquest cas, com l'anterior programa, també incorporem aquells ens supramunicipals que feu gestió de residus o d'aigua si feu la intervenció amb aquestes instal·lacions. Això que sembla tot un galimaties està pensat perquè creiem que un lloc ideal on ficar instal·lacions de fotovoltaica és doncs, als terrats dels centres de reciclatge de residus o a les plantes depuradores. I per això incloiem aquesta opció. Us he dit que ens dona bastant feina interna perquè hem de moure diners amb una partida exclusiva només per a consorcis, però bueno. Jo era partidari de no incloure-la, però funcionem en conjunt. Comencem a les tres tipologies de coses que podeu presentar. D'acord? En fotovoltaiques, com que ha de ser d'alt impacte, us demanem que com a mínim ens presenteu un projecte o diversos projectes agrupats que arriben a 80 kW instal·lats. D'acord? Ja hi havia a l'anterior programa la possibilitat de fer-ho en coberta o fer-ho a terra. Les dues novetats que hi ha a la part de fotovoltaiques per aquest programa és que hi podreu afegir bateries, hi podreu afegir pèrgoles, això es podia fer també abans, és cert, podreu afegir temes d'aerotèrmies, podreu afegir punts de recàrrega, i podreu afegir geotèrmies, i després us explicaré com hem fet perquè us facilitem que feu això, d'acord? Abans també era possible, però podia fer que no complissin les condicions per rebre la subvenció. Ara això no passarà. I finalment, si algú vol fer una aerotèrmia o una geotèrmia, però no ha de muntar una fotovoltaica, que és la idea d'aquesta línia, li permetrem que ens presenti l'aerotèrmia i geotèrmia sempre i quan s'alimentin d'una fotovoltaica existent. I, per tant, no poden ser més grans que la potència d'aquella fotovoltaica. Per tant, si algú té un projecte d'una aerotèrmia o geotèrmia i té la fotovoltaica ja instal·lada, doncs ens ho podria presentar. També podeu presentar una fotovoltaica que tingui aerotèrmia o geotèrmia, d'acord? Biomasses.
El mateix, alt impacte, per tant, com a mínim 80 kW de potència, individuals o xarxes, això és igual que l'anterior mandat, i la novetat és que aquesta vegada admetem també ampliacions de xarxa. L'anterior vegada no ho vam fer no per voluntat, sinó perquè quan ho vam dissenyar ens vam adonar que, tal com ho havíem fet, era impossible calcular l'impacte climàtic si no tenies la potència de la caldera. Ens hem inventat una fórmula per ampliacions de xarxa, calcular també quin és l'impacte climàtic i, per tant, també podem calcular aquesta ràtio d'euros d'impacte climàtic que permeti que entri o no entri. És absolutament coherent que si una biomassa té capacitat per abastir encara més cases, doncs que afavorim que ho faci. I, per tant, és lògic que mirem d'incloure-ho. I, finalment, en temes d'enllumenat, continuem demanant 300 punts de llum. Ha de ser per enllumenat exterior, però un dubte recurrent que teníem a l'anterior mandat sobre si bàsicament els camps de futbol o estacions esportives podien entrar, doncs ara aclarim i sí que poden entrar, per tant els acceptem. Lògicament, com que són 300 punts de llum, també hi haurà d'haver enllumenat normal, no tenim 300 punts de llum en un camp de futbol, d'acord? Per tant, queda més clar que també podeu afegir dintre d'aquesta renovació a LED doncs, instal·lacions esportives. Què entra? Doncs molts dels que vau presentar a l'anterior o vau estudiar ja ho coneixeu, capítols 6 i 7. Igual que explicava en l'anterior programa, si finalment cal un estudi posterior, i dic cal un estudi posterior perquè per presentar-vos aquí us caldrà projecte ja. ¿Vale? Si cal un estudi de càrregues del terrat o qualsevol estudi posterior i el pagueu en capítol 6, també el podeu presentar com a despesa. Si ja coneixeu que defecte estudi, ens podeu presentar el pressupost del qual disposeu i ja incorporarem com a despesa elegible. Si us ho trobeu després, si teniu baixes i us permet el marge de la subvenció, fer-ho servir o podeu fer servir. Un altre canvi que té el programa és que, degut a que ens hem trobat a que moltes vegades, finançant el 90% de la despesa del cost de projecte, hem acabat finançant, no finançant el 105%, però que perdent-se un 5% o un 10% de la subvenció perquè ha hagut baixes superiors al 10%, que és el que explica també que no acabarem amb el 100% d'execució perquè hi haurà diners que amb les baixes no se poden executar, van creure que era interessant reduir el percentatge de cofinançament. ¿Vale? I l'hem reduït al 75% del cost de projecte. Torno a insistir, com dèiem a l'anterior mandat, és cost de projecte, per tant, qualsevol baixa és vostra. ¿Vale? Qualsevol baixa serà per l'Ajuntament. Com que hem reduït el cofinançament del 90-75%, si manteníem la quantitat anterior de 100.000 euros mínims a demanar, us obligàvem a presentar projectes de 130.000 euros. Ara us demanem que el projecte sigui de mínim, els diners a demanar siguin com a mínim 80.000 euros, de tal manera que estem parlant com a mínim de projectes d'uns 106.000 euros, més o menys. D'acord? Aquí hi ha pagament avançat i no es pot renunciar amb ell. En aquest cas, si l'anterior era uns diners que Diputació decidia repartir-vos i, per tant, si algú no el volia rebre, li concedien, vale, no feia pagament avançat, en aquest cas, com que sou vosaltres que ens presenteu la petició, sapigueu que el regalito va embolicat en pagament avançat i que no es pot renunciar amb ell, d'acord? El que sí que heu de conèixer és que aquest pagament avançat el farem a mida que disposem del pressupost. Què vol dir això? Tenim 31 milions per aquest programa, però tenim 14 milions aquest any i 17 l'any 2025. Per tant, aquells primers projectes que anem concedint, rebreu els diners immediatament. Quan esgotem els 14 milions, rebreu una comunicació que heu rebut la subvenció, però el pagament el rebreu al gener del 2025. D'acord? I torna a ser una subvenció compatible amb qualsevol altra per part nostra. Insisteixo en això perquè hi ha altres subvencions que no ho permeten i encara que nosaltres voldríem, doncs no ho podreu fer. Per tant, mireu també les altres que tingueu concedides o que es vulgueu presentar. Continua funcionant igual, no hi ha límit de sol·licituds, ens podeu presentar tots els que vulgueu sempre i quan compleixin aquest mínim dels 80.000 euros. A cada sol·licitud podeu ajuntar diversos projectes de la mateixa tipologia, que és el que explicava la gerent de que tenim tantes sol·licituds però molt més projectes. Vau presentar moltes voltaiques agrupades, d'acord?
I això sí, el màxim que podeu arribar a rebre de Diputació és 1,5 milions. Per tant, si rebem tantes peticions que passeu aquesta quantitat, l'última concessió que us farem l'acotarem a 1,5 milions per l'Ajuntament, d'acord? És concessió directa en concurrència, és el que us deia que agraïm molt a la gent d'extensió de cooperació local i la funció interventora que ens permetin continuar amb aquest sistema. És un sistema realista, si tots treballeu a administració pública, si féssim un sistema de recollir totes les vostres peticions, avaluar-les conjuntament, decretar quines són concedides, potser hi hauria esmenes, doncs segurament no seria aquest diputat, excepte si ell repetís, qui acabaria donant les ajudes. Per tant, sent realista, la millor forma d'aconseguir que es facin inversions d'aquesta quantitat és anar aconseguint a mesura que la gent doncs té projectes que compleixin. Serà tot via PMT, com l'altra vegada, i sapigueu que aquells que tingueu estudis fets per Diputació, ja sigui de fotovoltaiques o biomasses, o ja sigui d'enllumenat, això sobretot, o ara iran els que vulguin presentar coses d'enllumenat, perquè hi ha molta més documentació a portar, doncs només que ens feu referència al número d'expedient al qual us vam donar aquest projecte, doncs nosaltres ja recuperarem les dades i no caldrà que les introduïu. Més cosetes. El compromís que explicava el diputat. ¿Vale? Considerem que aquestes inversions que han demostrat que retornen entre 4 o 5 anys amb els preus actuals d'energia, amb uns preus més normals potser seran 6 anys, però igualment que retornen en poc temps, val la pena que facin un efecte multiplicador o cascada i que intenteu, des de les vostres àrees de medi ambient, doncs, que aquells diners os retornin per fer més inversions. I per això hem introduït aquest requisit, s'ha de marcar aquesta casella, de que os comprometreu a estudiar els mecanismes. Per què hem ficat això? Doncs perquè si fiquem, us comprometreu a fer la reinversió, és possible que algun interventor secretari no us permeti signar, perquè ell no sabrà si es farà o no, no sé què. Per tant, a lo que us comprometeu, a lo que us compromet l'Ajuntament, i que si no ho marca no podrà avançar amb la tramitació de la petició, és a estudiar els mecanismes per poder fer aquesta reinversió dels estalvis. Nosaltres, des de Diputació, mirarem de donar-vos models, idees, exemples, i treballar amb vosaltres de forma que disposeu d'ells per poder portar-los a ple o on sigui, d'acord? És feina vostra ja entomar aquest mecanisme que estudieu que es porti a terme, d'acord? Seguim. Com valorem les sol·licituds? Igual que l'anterior mandat, doncs fem un càlcul de l'impacte climàtic de la inversió feta, d'acord? Això és pràcticament tota la puntuació perquè són 80 punts, d'acord? Quant costa allò que voleu fer, quantes tones de CO2 evite i si entra a la ràtio i segons la ràtio que obté uns punts uns altres, d'acord? Aquí pots obtenir fins a 80 punts i amb 60 ja entres, d'acord? Per tant, el primer que cal que feu és calculeu si això ho compliu. El 99% dels projectes amb renovables ho compleixen, d'acord? Què ens trobàvem? Que quan hi havia situacions més complicades, fibrociments, algú volia ficar bateries, el que sigui, començaves a patir per complir o no complir. I aquí és on entra el mecanisme nou que us volíem explicar. Consell, abans de fer això, mireu si surt el número. Si proveu ja, no cal que feu això. ¿Vale? És tot més fàcil, no cal que això. ¿Vale? Si fet els números veieu que no molt justos i teniu bateries, pèrgoles, punts de recàrrega, arrendament de cobertes o aerotèrmia o geotèrmia, com funciona aquest mecanisme? Doncs si, per exemple, hi poseu bateries, només la meitat del cost de la bateria computarà efectes de la ràtio d'impacte climàtic. I si són bateries de segona vida, només el 40% del cost de la bateria. D'acord? El 60% de les pèrgoles, el 50% de costos de punt de càrrega, el 30% de cobertes, és una oportunitat per si teniu situada una coberta de fibrociment, perquè els costos de tractar el fibrociment també els acceptarien com a despesa, d'acord? O el 40% només del cost de l'aerotèrmia o geotèrmia associades, d'acord? Però el consell, si ja entreu directament, com que no es tracta de treure bona nota, sinó d'arribar al 60, si teniu 61, no cal que entreu a ponderar, d'acord? Si veieu que no, és quan podeu fer servir aquest mecanisme de ponderació. Quan s'obre això? La pregunta principal que hem rebut aquests dos dies és si a les 001 d'avui ja estaria obert i si podríem presentar coses. Consell, entreu-ho bé.
O sigui, prepareu bé i entreu tot ben tranquil·lament. Aquell que ho entri i tingui alguna cosa a esmenar, nosaltres li esmenarem, l'ajudarem, però el millor aquesta esmena la veiem d'aquí 3 setmanes i aniràs a parar la cua d'aquí 3 setmanes. Per tant, més val fer-ho amb bona lletra i presentar-ho tranquil·lament. Són 31 milions, no entrem a misteris, que us diria, seria fantàstic i donaria un missatge bestial que s'acabés amb no res i crec que políticament dotaria el nostre diputat de molta força per aconseguir més diners. Però no cal que avui feu molt tard tots, vull dir que... Vale? D'acord? Hi ha 2 terminis, en principi tot fa indicar que només farem servir el primer termini, l'altre s'obriria només si hi haguessin fons en aquell moment, potser que hi haguessin fons perquè no els haguéssiu gastat o perquè ens dotin de més fons, d'acord? Però no confongueu el fet que hi ha 2 terminis en què els diners són per un any i per l'altre. La dotació, en tant que pagament avançat i que no ve de romanents, és bianual. Els diners que us donem és perquè executeu durant aquests 2 anys, tant si us ho donem el 24 com el 25. Vale? Això són finestres dels quals podeu presentar projectes. Però el programa paga projectes, diguéssim, bianuals, d'acord? I finalment l'execució, doncs això, són aquests 2 anys. No incentivarem el tema, però hi hauria possible la pròrroga d'un any. No ens deixin fer pròrrogues de més de la meitat del termini inicial. Si són 2 anys, podríeu executar fins a desembre del 26. O sigui, per la feina que ens dona a mi a la carn, millor que no intenteu fer un termini, d'acord? I evidentment, si algú avança, doncs pot justificar. Com que hi haurà pagament avançat, doncs el mateix no és que rebi més diners, simplement ja podrà oblidar-se de fer aquest tràmit doncs, amb posterioritat. Hi ha un tema també de comunicació que ho demanem, però pensem que és important també. No és important perquè aquells que feu coses és bo que la ciutadania les conegui, és bo que les conegui perquè després us votin, això els polítics, i és bo que ho conegui perquè té un efecte de repetició, o sigui, si l'administració atreveix a fer coses, potser hi ha gent que s'atrevirà a ficar fotovoltaiques o a provar estufes de pèl·let, jo crec que el LED ja està molt instal·lat, però també això. Per tant, també la part de comunicativa també té la part aquesta d'efecte multiplicador, d'acord? Teniu aquí doncs, que us demanem que feu una notícia doncs, i feu algun tema també de cartells. Aquí teniu tota la documentació. Bueno, aquells que hagueu de tramitar, doncs, molts ànims, d'acord? ¿Vale? Si teniu dubtes, estem a la vostra disposició. Sé que hi ha un torn de preguntes. Si alguna no la sabem respondre, ens quedarem amb ella i crearem, com l'anterior programa, un preguntes freqüents on totes aquelles preguntes que siguin recurrents o que siguin fins i tot noves per a nosaltres la podreu consultar a la nostra pàgina. I res més, moltes gràcies i confiem que d'aquí 2 anys o d'aquí 4 doncs, tornem a parlar d'un altre programa. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Fran. Et demano, sisplau, que et quedis aquí a l'escenari per atendre les consultes i resoldre els dubtes dels assistents. Hi ha 2 micròfons a la sala. Ara obrim els micròfons per resoldre aquelles qüestions que han quedat pendents. Us demanem que aixequeu la mà per demanar-los i que sigueu molt concrets i concisos amb les vostres preguntes per donar veu al màxim de persones possible. Què comença? Alguna pregunta? Tenim una pregunta. Ara sí. Sí, Fran. És una pregunta pel Fran. Has comentat que amb 61 punts, diguem-ne, que ja entra la subvenció. I per tant no cal que ens atabalem massa amb la ponderació de punts. És així, no? Sí. Vull dir, sí. Per tal, en el sentit que no ens hem de preocupar massa si són 60 o 80... No rebreu més diners, ni passareu per davant de ningú per treure més nota que un altre. Exacte. No, com funcionem no... nosaltres? Vale. El PMT, que no sé si té precisió de mil·lisegons d'entrada de... Bueno, ordenarem les peticions per entrada i agafarem una per una. Si la primera que agafem
mirarem que compleixi tots els requisits tècnics, que hagi marcat el tema de reinvertir, totes aquestes coses, vale? I mirarem si compleix la ràtio de, aquesta ràtio d'intensitat climàtica. Si la compleix, ja sigui amb un 99 o amb un 62, la validarem, per tant, la passarem per decretar i mirarem la següent. D'acord? Per tant, a la que compliu, ja podeu presentar. No cal que us preocupeu de l'altre. Molt bé, moltes gràcies, entesos. Hola, és una pregunta pel Frank també. Una pregunta, amb això de tornar a reinvertir, en un exemple, si un ajuntament la pot aconseguir el milió i mig, hauria de tornar a invertir aquest milió i mig? El que us demanem és que estudieu els mecanismes per tal que els estalvis generats es reinverteixin en temes de transició ecològica. Vale. Per tant, l'única obligació és estudiar els mecanismes. En el cas de que vulgueu fer el pas, que és el que ens entenem vosaltres, que allò es faci realitat, es referia als estalvis. Vale? I parlem de transició ecològica. Per tant, si és un tema de fotovoltaica, no cal que sigui només en fotovoltaica. Podeu fer refugis climàtics amb aquells diners. D'acord? També és una eina per a vosaltres, les vostres àrees, per aconseguir una mica de poder, diguéssim, no? A l'hora de negociar pressupostos. Podeu dir, recordes aquella casella que vam marcar, senyor interventor? Això hauria de venir cap aquí. No sé si no se colarà, però bueno, podeu intentar. I una altra pregunta, a efectes pràctics, si per exemple nosaltres tenim 7 instal·lacions fotovoltaiques, entenc que es pot presentar com un sol projecte, no? Sí. Si les 7 pugessin més d'un milió i mig, només podries demanar fins a milió i mig. Entenc que no pujaran tant. Sí, podeu presentar 7 diferents, 2 i 3, segons vulguis. El meu consell seria, si les 7 estan madures, presenta-les amb una sola. Si tens 2 que estàs acabant, no esperis i presenta les 5 que tinguis madures. Bé, madures vol dir en projecte. I amb això que m'has dit, si supera, o sigui, si nosaltres preveiem més diners d'un milió i mig... Simplement nosaltres, com veiem que a un ajuntament li hem concedit un milió i mig, tallarem. Sí, tallarem. De fet, doncs igual que li passarà a l'últim ajuntament que entri, quan s'agoti el pressupost, li tocarà el que quedi. Doncs l'ajuntament és igual. Podeu tenir un milió i mig, l'última petició, si supere, l'acotarem al milió i mig. Sí, gràcies. La meva pregunta és, projectes de la convocatòria anterior que no haguem pogut executar, entenc que els podem tornar a presentar en aquesta, però ens demanareu que hi renunciem? És a dir, quin serà el tràmit una mica? Jo, per exemple, tinc 2 projectes de fotovoltaica que no vam tenir temps d'executar. Que no es van arribar a presentar? O sigui, que no van... Ens vau concedir la subvenció perquè vale. Teníem els projectes fets, però sí. L'obra no s'ha executat per X motius. Sí. Anem per parts. Sí, és que sí, però ja t'avanço que sí, no hi ha problema. Projectes que es van presentar a l'anterior programa i no van acabar entrant. Evidentment, entren. Heu de tornar a presentar-ho, però teniu ja la documentació preparada. No hi ha cap problema. ¿Vale? Projectes que sí que vam concedir i que finalment no executareu. D'acord? Ara mateix al programa no hi ha cap restricció que permeti presentar-vos. Sí que hi ha un tema, però és un tema de percentatge. Com que abans pagàvem el 90% i ara pagàvem el 75%, aquí sí que potser hi ha algun petit canvi, però són molt petits. I seria per projectes que ja estiguessin... Seria per segones fases de projectes que hagueu executat. ¿Vale? Però com que són casos molt puntuals, aquells que us ho trobeu ja us ho explicarem. ¿Vale? Però la resposta és sí, podeu presentar projectes als quals finalment no executeu doncs, clar, aquest programa. És que el meu dubte és perquè fins que no es faci la liquidació del programa anterior... Sí. Hi haurà un petit lapse de temps en el qual tindrem 2 subvencions concedides pel mateix projecte. Clar, a mi, aquí em diuen que has de renunciar. Però jo penso... Aquí ho estudiarem i respondrem. Una resposta seria has de renunciar. Però també és cert que com que és compatible amb qualsevol altra ajuda de Diputació, també amb el mateix programa de l'any anterior, en principi és compatible. Per tant, no sé si caldria renunciar. Ho hem d'estudiar. Diuen que sí, com que aquí funcionem així, però jo no... Has de renunciar, d'acord? ¿Vale? Sí, hauríeu de renunciar. ¿Vale? Uh-huh. El que no entenc és si heu de renunciar abans de presentar-se o poden presentar-ho ara i fer la renúncia... Però haig de renunciar en la convocatòria anterior, és a dir, no en la sol·licitud aquesta que et faci per la nova convocatòria, sinó en la convocatòria anterior entrarà un escrit i dir que aquests 2 projectes renuncio. Sí, això seria el més elegant. Sí, perquè si no em fareu un requeriment i llavors ja passaré a la cua. Perfecte. Gràcies.
Una altra casuística, sé que n'hi ha moltes, però en el cas del meu ajuntament no vam arribar tard a l'antiga convocatòria i s'ha executat el projecte el 2023 i una part del 2024. Ja el tenim funcionant, tenim una comunitat energètica funcionant. En aquest cas, entenc que podríem fer parcialment en aquesta nova convocatòria o no hi teníem ja accés tampoc. Abans que d'iniciar el torn de preguntes ja he dit que quan no pugui respondre anirem a preguntes següents. Així de primeres, caldria veure si els diners executats al 2024 compleixen la quantia mínima de 80.000, perquè si no llavors segur que no, i tot i així caldria veure si una part d'execució, això, ho estudiarem i si ens dones el teu contacte, a banda de penjar-ho a la web, te farem resposta. Perfecte, gràcies. Molt bones. Aviam, els ajuntaments petits de veritat no tenim al calaix projectes executius perquè bueno, has de tenir ja uns diners invertits que no ho tenim. Un avantprojecte serveix? Un? Avantprojecte. No. I no teniu projectes perquè no els heu demanat. Perquè nosaltres portem molts anys, com us deia, àrea petita, suport tècnics, n'heu fet moltíssims. Per tant, un projecte no, i el següent catàleg demana ja un projecte executiu del que vulgueu. Sent petits, tindreu suport segur, perquè bàsicament els ordenem per població, a l'hora de donar el suport de fotovoltaica, per exemple, i si hi ha nous programes, doncs tindràs un això. Un projecte no. Hola. Com a ens supramunicipal que farà inversió en infraestructura del cicle de l'aigua o de residus, és compatible aquest fons amb fons Next Generation i FEDER? Per part nostra, sí. Per part seva, diria que no. Diria, però depèn de la convocatòria. Pregunta. Per part nostra, diria que no. No hi ha problema per nostra. Vale? Hola. El formulari de sol·licitud, hi ha un lloc que has de marcar quin import preveus pel 2024 i quin import preveus pel 2025. Això té una conseqüència estricta? Aquesta vegada, on que es paga avançat, cap ni una a la pràctica real, diguéssim. Però nosaltres, al final de qualsevol programa de subvencions, hem de fer tota una sèrie d'informes sobre l'impacte, el no sé què, per aprendre per altres vegades, en teoria. I una d'elles és això, doncs, si l'execució ha sigut abans o després. Per tant, i més, si la pregunta és previsió, encara estaria més tranquil. Però no té cap impacte real, perquè vosaltres, quan acabeu, ens presentareu la justificació. Els diners ja els teniu. O, si no ho feu quan acabeu, quan acabi l'any us direm, allò què? I tindreu 5 mesos per presentar-ho. Per tant, no et preocupi doncs, el que fiquis aquí. Perfecte, gràcies. Hola. Una consulta més tècnica. En els projectes d'enllumenat públic es contempla només renovació de capçalera, o sigui del que és el llum concretament, o també de tot el cos i tota l'obra elèctrica necessària per fer renovació? És el que dèiem abans de l'índex d'impacte climàtic. Si tu canvies només el LED, segur que compleixes perquè amb poca inversió baixes molt la potència. Hi ha marge de sobres per fer altres actuacions, ja sigui incompliment de normativa de tensió, ja sigui de canviar bàculs, que estigui malament el que sigui. Per tant, l'únic que hauràs de mirar és si la inversió que ens demanes genera l'estalvi de CO2 que toca. Per tant, sí que entraria. Vale. Merci. Hola. Nosaltres som un ajuntament que portem mesos fent els deures i ja l'any passat vam presentar 3 projectes, se'ns va aprovar un, 2 no van entrar i la intenció era tornar-nos a presentar aquest any. Però en lloc de presentar aquests 2 hem treballat un molt complet, bastant gran, i bueno, teníem tot preparat perquè a les 12 i un minut d'aquesta nit donava el botó.
és normal, perquè si això és una cursa, el primer que arriba és el que guanya. No? La nostra sorpresa ha sigut que han sortit les bases amb una petita diferència respecte a l'anterior programa, que ara ens demanen, clar, que aquells projectes no redactats per Diputació han d'aportar una memòria tècnica i un anexa que és infinit. Aquesta nit no dormirem. Ja ahir la nit ja no vam dormir. I aquesta nit segurament acabarem a les 12 de la nit, l'ans minut, no? Introduint dades perquè és bastant espectacular que en menys de 24 hores haguem tingut accés a aquest arxiu, amb la qual cosa, clar, és una llàstima, perquè com que al final és una cursa, no? Si haguéssim sabut que hi havia aquest document ja el tindríem ple i bueno, potser l'hauríem entrat a les 12:50, però ara ens tocarà patir una mica. Perquè des de casa nostra ens demanen que ho volen entrar aquesta nit. Bueno, no ho entrarem nosaltres, però ho entrarà algú. I clar, tenim aquest problema amb aquest arxiu i a més que demana una informació, clar, els projectes que hem fet nosaltres doncs l'any passat doncs va entrar, aquest any l'hem fet igual, però ens trobem que com que no és de Diputació hem de transpassar totes les dades a un altre format que és infinit. Entenc que parles d'enllumenat, lògicament. Sí, enllumenat públic. Això és fàcil. Què ens vam trobar amb enllumenats a l'anterior? Tens raó que ara... a posteriori, que a posteriori, doncs té clar la solució. Haver penjat fa un mes, quan no teníem clar que estaria el programa, l'Excel possible, d'acord? Això és cert, i mirarem altres vegades que tingueu abans d'això. Què ens passava amb els enllumenats? Com que no era un projecte, ens va donar una feina immensa amb els companys, sobretot companyes, que porten temes d'enllumenat, a revisar que allò que ens entrava a l'Ajuntament incloia tot el que ens feia falta per valorar si realment hi havia l'estalvi que tocava, la inversió i tot això. Amb el problema afegit de que moltes vegades alguna cosa faltava i havies d'esmenar i l'enviaves a la cua. Amb això que fem ara, us donem molta feina i serà en poc temps. Aquells que no ens heu fet l'estudi nosaltres o que no teniu un estudi tan similar al nostre, però garantim que no patireu una esmena sense ser culpa vostra, diguéssim, per faltar alguna informació. És molta informació, sí, però si teniu un bon tècnic d'enllumenat són dades que ha de tenir. I per tant serà feina i ja entenc que no és idea teva presentar-ho aquesta nit, jo crec que tindríeu més temps, però si l'alcalde vol aixecar-se avui a la nit i fer-ho, doncs benvingut, no? Vull dir que això, retomem la teva idea d'aquesta, que si hi ha documents com aquest més endavant, doncs que estiguin a disposició. També t'avanço que l'enllumenat és de les últimes vegades que segurament se finançarà amb subvenció, perquè té els retorns que hi ha altres institucions el que fan és fer crèdits sense interès, perquè el propi estalvi pràcticament paga en 2-3 anys la inversió. Per tant, sort aquesta tarda i aquesta nit i confiem que la feina que feu doncs resulti que tingueu aquesta subvenció. Pues, moltes gràcies i tots aquells que estigueu això, tranquils, hi ha molts diners, per tant, bona feina i igualment, aquells que entreu, no us preocupeu, trigarem a començar a decretar. Hem d'anar estudiant per ordre i anar fent. Per tant, ho farem com puguem, però no podem donar-vos una data. De fet, ens han donat 9 mesos, no tardarem 9 mesos, però ens hem donat 9 mesos per poder respondre. Si podem fer alguna cosa abans d'estiu, no serà per nosaltres. Moltes gràcies. Doncs donem per acabada aquesta sessió de presentació del programa sectorial per la transició ecològica 2030, que s'ha publicat avui mateix al butlletí oficial de la província. A partir de demà ja hi podeu presentar sol·licituds, disposareu de tots els models i formularis al web de Medi Ambient, que teniu aquí l'adreça diva.cat/mediambient/transició-ecològica. També al mateix web disposareu a partir de demà de les presentacions i els vídeos de la jornada. I com sempre estem a la vostra disposició per resoldre qualsevol dubte que tingueu. Esperem que la jornada us hagi estat molt útil i us agraïm de nou la vostra presència. Molt bon dia.